El Quim Melchor és un estudiant d'ESO de l'Institut Joaquim Bau de Tortosa, que està passant uns dies a Tarragona fent... unes colònies? No, és més com un curs de formació de dinamitzadors esportius. I de què es tracta aquesta classe que esteu fent ara? Ara estem fent una classe de gestió i ens estan ensenyant una mica com funciona a l'hora d'organitzar qualsevol event esportiu, tant un torneig com una lligueta o qualsevol trobada. Els dinamitzadors són una de les figures centrals del Pla Català de l'Esport a l'Escola. Una de les seves tasques principals és col·laborar amb el coordinador del seu centre en la definició, organització i el seguiment en totes les activitats esportives. Però segur que la Carolina Garzo ens en pot dir algunes coses més. Vam tenir molt clar que, com el problema gran el teníem a secundària, de la baixada de participació dels nois i les noies en les activitats, havíem de buscar la clau perquè això s'incrementés la participació, i la clau en realitat són ells, és que ens adaptem al que ells volen fer, no proposem coses que a ells no els hi agraden, sinó que els incloem amb ells, els joves, en aquestes edats, que pensem que ja som prou madurs, com per arribar a dir-nos què realment volen fer perquè sigui un èxit. A part de la formació de dinamitzadors, crec que aquest any hi ha un altre curs en marxa. Sí, de fet, de seguida ens vam plantejar que aquest és una primera formació dels dinamitzadors, però que n'hi ha nois i noies que volen continuar en aquesta línia i que els hem de donar, doncs, resposta a les inquietuds i les necessitats de seguir una mica més enllà. Doncs mentre esperem a que s'acabi la classe teòrica del Quim, anirem a veure què s'hi fa en aquest curs de gestió esportiva. La Laia Mascaró de l'Institut d'Auro de Santpedor és una de les alumnes del curs. Hola, Laia. Explica'ns en què consisteix aquest curs. El curs de gestió es basa en aprendre a gestionar i organitzar events esportius i petites entitats esportives. És com el segon nivell de dinamització, l'únic que la teoria és una mica més complicada i se'n fa més, però és el segon nivell, sí. I mentre veiem a la Laia ballar, arriba l'hora de dinar. Moment que aprofitem per trobar-nos amb el Quim. Com és que vas decidir fer-te dinamitzador? Perquè jo, pel meu compte, ja feia de segon entrenador d'un equip de minis de bàsquet, que estan en edat escolar, i a més em va proposar des del Departament d'Educació Física del meu institut de fer aquest curset, i segons ens van seleccionar entre tots els alumnes d'Educació Física i ens van proposar de vindre a fer el curset aquí al CIAT de Tarragona. A canvi d'aquest sacrifici de temps, què creus que t'aporta de positiu? És un sacrifici, però a part veus com té les seves recompenses, no pel fet de diners ni de recompenses monetàries, però veus que t'enriqueixes molt en el tracte amb els xiquets, i a part també, per exemple, hem après molt d'esports en aquesta estada. Deixem que el Quim i la resta de dinamitzadors agafin forces, perquè, com ens explicarà l'Ignasi, a part de la teoria, també hi ha molta pràctica. Una de les coses que es treballa en les jornades és fer un tast de diferents activitats esportives, i el que s'intenta és una diversitat molt gran d'activitats. Per exemple, es fan activitats de ball, es fan activitats d'esports de lluita com el judo, activitats de jocs atlètics, esports potser no tan coneguts com el corfbol, l'handbol, activitats de raquetes també, esports de raqueta. El curs es fa en un format d'una setmana, amb allotjament i tot inclòs, que és un format molt important, no només per la teoria i la pràctica que se'ls dona, sinó també per la connexió i la xarxa que fan entre els diferents dinamitzadors. Durant l'any es fan altres activitats comunes amb els dinamitzadors? Els dinamitzadors durant l'any fan una feina importantíssima en els seus instituts, en el seu territori, però a la vegada, ja fa uns quants anys que es va crear l'Associació de Joves Dirigents, la JODIC, que és una entitat que agrupa tots els dinamitzadors de Catalunya i que té com a objectiu principal crear aquesta xarxa de connexió entre els dinamitzadors i seguir formant i treballar per la formació continuada d'aquests dinamitzadors. Com acabem de sentir, durant les jornades de formació s'hi fan activitats de tot tipus. Pel Quim, ara és el torn de l'atletisme. I és que un dels grans atractius de les jornades de formació és precisament aquest, conèixer i practicar tota mena d'esports. Però per saber el que més els hi ha agradat de les jornades, millor preguntar-ho directament als seus protagonistes. Les jornades de formació i el curs de gestió s'estan a punt d'acabar. Quina valoració en feu? Molt positiva, perquè crec que he après molt i he millorat molt el meu nivell
com a ja dinamitzador i com portar un grup, i crec que he avançat moltíssim en molt poc temps. Doncs molt bona, he après molt, he millorat moltíssim, tot i la teoria, que potser es fa una mica pesada, però al fi i al cap aprens que per fer un bon projecte i portar béns a cap, doncs has de treballar molt i que hi ha molta planificació, que és molt important. Què és el que us ha agradat més? Crec que el poder provar diferents esports que normalment no tinc a l'abast ha sigut una experiència molt enriquidora i ho he disfrutat. Jo quan veig a cursos el que més valoro són les amistats que faig, però jo crec que això em servirà pel futur, perquè em vull dedicar al món de l'esport i em farà servir tota la teoria que he après, per molt que ens haguem cansat. Facin el que facin en el seu futur professional. Haver viscut l'experiència de ser dinamitzadors segur que els hi aportarà una sèrie de valors, bons moments i amistats que els ajudaran tant en la seva trajectòria esportiva com personal.